Els terrassencs i les terrassenques han ajudat a pal·liar el patiment arreu del món. L'ajuda humanitària ha arribat a molts països que han patit guerres o desastres naturals de forma ràpida i eficient. I ha estat així en part gràcies al conveni que l'Ajuntament té subscrit des de fa anys amb 3 ONGs especialitzades: Creu Roja, Farmacèutics Mundi i ACNUR, l'alt comissionat de les Nacions Unides per als Refugiats. A finals de juliol, les tres entitats van renovar l'acord amb el consistori i cadascuna rebrà 12.000 euros, que surten de l'1% dels ingressos propis que l'Ajuntament destina a projectes solidaris i de cooperació internacional. Estem parlant de tres ONGs especialitzades que des de l'Ajuntament, com deia, portem ja uns quants anys col·laborant, tres ONGs de confiança per nosaltres, i que realment són ONGs preparades, que disposen de recursos i que disposen d'una bona infraestructura i que de fet ja estan instal·lades en els llocs d'origen, i per això també ens garanteixen, com deia, aquesta resposta ràpida en els moments de dificultats quan hi hagin diferents conflictes. Creu Roja destinarà la subvenció a tres grans projectes: l'ajuda als refugiats i desplaçats per la Guerra Civil a Síria, ajudar a pal·liar els efectes del brot d'Ebola a Sierra Leone i, finalment, a col·laborar amb la Mitja Lluna Roja, que treballa a Palestina, concretament a la Franja de Gaza. Posar en valor que donar una resposta o tenir una eina com aquests convenis, aquest conveni d'acció humanitària, concretament per donar respostes en aquestes situacions, és molt útil perquè ens ajuda a atendre persones que estan en una situació de vulnerabilitat molt alta, en la que han patit una situació sobrevinguda, bé sigui per un desastre, una catàstrofe natural, o bé sigui per un conflicte com el que està passant a Síria, per no mencionar, que no oblidaré, de dir el que està passant a Gaza. Evidentment, per nosaltres, com a Creu Roja, no podem oblidar, i no solament això, sinó que el Comitè Internacional de la Creu Roja, que poques vegades ho fa, però públicament està dient que s'ha d'aturar aquesta situació que hi ha d'assetjament i de massacre i de morts a Gaza, en què hi han mort més de 1.000 persones, de les quals moltíssims són nens, són infants. ACNUR, amb l'ajut dels terrassencs i les terrassenques, millorarà la situació dels 10 milions de persones que han hagut de deixar casa seva fugint de les bales i les bombes a Síria. Finalment, Farmacèutics Mundi destinarà els 12.000 euros a comprar kits d'emergència i desenvolupar actuacions sanitàries amb la població refugiada en un camp de Kènia. Sobretot el que estem fent amb l'Ajuntament de Terrassa és un projecte molt concret, que és l'assistència a la població en un camp de refugiats a Kakuma, a Kènia, precisament gestionada per ACNUR, que està derivada de la crisi que fa molt temps que dura. És una crisi molt silenciada, és la crisi, però molt potent, que és la crisi del Sudan del Sud. Val? Això és un camp de refugiats que té 80.000 persones, en aquests moments n'hi ha 150.000, amb una situació molt dramàtica, i a nosaltres el que estem donant és assistència sanitària integral, junt amb les contraparts que nosaltres tenim desenvolupant. Terrassa porta més de 20 anys desenvolupant polítiques de cooperació internacional i d'ajuda humanitària de manera directa o mitjançant la col·laboració amb entitats.